Perquè per acabar aquesta tertúlia m'agradaria parlar un moment amb una persona que des d'aquest cap de setmana ja sap que encapçalarà la candidatura independentista, una de les candidatures independentistes en aquestes municipals. És el periodista i filòsof Jordi Graupera, ha estat el guanyador de la primera volta de les primàries amb el 79% dels vots i en total hi han participat gairebé 10.000 persones. Per tant, Jordi Graupera, bon dia i bona hora. No caldrà segona volta per veure qui encapçala, sinó per configurar la resta de les candidatures. De seguida en parlarem, però vaja, digui'm abans si vostè té la sensació que els seus objectius estan assolits, no? Primera volta de primàries i participació, dèiem, de gairebé 10.000 persones. Satisfet? Estem molt contents, la participació ha estat espectacular, demostra que quan poses les urnes la gent respon. El que passa que els objectius no estan assolits, tot just hem començat. De fet, ahir les 10.000 persones que ens van donar suport ens van posar deures. Són deures de les nostres promeses, que és relligar la voluntat popular, l'opinió de la gent a l'acció política. Per tant, aquestes primàries són només el principi del principi. No només perquè la setmana que ve hi ha la segona volta per tal de triar l'ordre de la llista i que animem a tothom a participar-hi, fins i tot la gent que no està registrada podrà anar als locals de votació a registrar-se i votar presencialment, sinó perquè d'ara endavant intentem posar a la política municipal i a la política catalana una nova manera de fer que faci possible que aquest trencament entre la voluntat popular i l'acció política no torni a passar. Jordi Graupera, a banda de la resta de la llista, vostè té el dret a elegir qui serà els seus números, si no m'equivoco, 2, 3, 5 i 7. Ja els té clars? Els té al cap, els noms? En pot dir algun? Des del començament vam dir que, com que les persones que el guanyador té, diguem-ne, dret a triar han de ser candidats de primàries, que era important que no s'anunciés fins que poguéssim veure exactament si emergia aquest talent i si podíem detectar gent que el nostre món polític no ha estat capaç de detectar perquè és molt tancat i molt poc porós el talent que hi ha al carrer. Evidentment, jo tinc la gent del meu equip que s'ha presentat diguem-ne, en aquestes primàries, que és gent molt potent, molt ben formada, que compartim un projecte de ciutat i, per tant, treballarem sobre aquestes qüestions. Però és veritat que hem descobert gent en aquestes primàries i per ser genuí amb el que realment penso i amb el que realment hem volgut, és una decisió que encara no hem pres. Quan vostè va presentar aquest projecte de fer primàries el març passat, el seu objectiu era que la ciutadania triés de forma directa els candidats independentistes per formar una llista unitària. Al final del camí ens trobem que la seva serà, tot i que no s'ha tancat del tot, la cinquena llista, per entendre'ns. Hi ha candidatures d'Esquerra, del PDeCAT, de la CUP, Mascarell, ja et dic, no està tot tancat, veurem com acaben algunes d'aquestes candidatures. En aquest sentit, sent que és un dels objectius no acomplerts del projecte quan vostè el va posar en marxa? Per descomptat, nosaltres haguéssim volgut que els partits polítics s'assumessin aquest procediment, que és un procediment de rendició de comptes i que permetia subsanar un dels problemes que té la unitat. La unitat que es fa en els despatxos, la unitat que hem vist els darrers anys a Catalunya, és una unitat que pateix del fet que algunes decisions es prenen, les més importants, les més transcendentals, es prenen en habitacions a porta tancada, sense que la gent sàpiga exactament què s'està discutint, mentre que a l'esfera pública es diuen altres coses i es fa creure a la gent que estan passant altres coses. Nosaltres sempre vam dir que la unitat per si sola no servia de res si no passàvem per un procés d'enfortiment democràtic que relligés la voluntat popular amb aquestes accions. Per tant, és una pena que els partits no hagin volgut participar d'això. Dit això, la unitat a Barcelona feia sentit si anàvem tots junts, perquè ens garantíem el primer lloc. De fet, si s'haguessin sumat els partits, el guanyador d'aquestes primàries era virtualment l'alcalde de Barcelona. No ho han volgut. Com que això ja no passarà, ara el que hem d'aconseguir és que el màxim nombre de veus, com més plurals, riques, amb un debat més robust sobre Barcelona, arribin al consistori i tinguem una majoria per transformar aquesta ciutat en la capital de la nostra república independent. Vostè ho ha dit per activa i per passiva previ a aquestes primàries, però deixi'm tornar-li a preguntar, per si ha canviat alguna cosa. En cap cas s'incorporarà a cap de les candidatures que estan en marxa, oi? És a dir, vostès es presenten segur, pel seu compte. No, segur.
també perquè els partits polítics i els lideratges han de ser responsables de les seves accions i de les seves promeses. Nosaltres sempre hem dit que ens relligaríem a la decisió que prengués la gent. Ahir ens van encomanar uns deures. Seria incoherent que ara diguéssim no farem cas de la voluntat popular i anirem a buscar un pacte en els despatxos. Els partits han decidit que tenen altres estratègies i han de ser responsables d'això. Han tingut 7-8 mesos, oportunitats, els hem explicat en públic, en privat, sempre hem comunicat quins eren els terminis, quins eren els límits. No han volgut, és perfectament legítim, però ara anem a unes eleccions en les quals totes les veus han de ser presents en el nostre consistori. I pel que fa a pactes postelectorals, ja que els preelectorals queden descartats, la candidatura de Jordi Graupera els té clars? Amb qui sí, amb qui no, amb quines condicions? A veure, hi ha diverses qüestions. La primera és la fonamental. No farem pactes que no puguem fer-los a cara descoberta, que no podem explicar-li a la gent què és el que volem fer, que no puguem consultar-li a la gent quines han de ser les nostres prioritats. Dit això, evidentment, nosaltres preferiríem que Ada Colau no fos alcaldessa de Barcelona, no volem que Manuel Valls sigui alcalde de Barcelona i sempre prioritzarem les forces independentistes per sobre qualsevol altra força. Però ni som sectaris, ni som fanàtics i mentre puguem discutir dels nostres programes, mentre puguem negociar a cara descoberta i que la gent sàpiga què s'està fent, ens asseurem amb qui faci falta. Jordi Graupera, en seguirem parlant. Una candidatura més, ara ja conformada, a l'espera d'aquesta segona volta per acabar de fer la llista també, a l'alcaldia de Barcelona. Gràcies i bon dia. Moltíssimes gràcies a vosaltres.